i a ritme de Beatles, el que fem és saludar a la Marta Domènech, que és la cap de l'oficina de Europe Direct a Tarragona. Marta, bona tarda, benvinguda. Bona tarda. Com estàs? Molt bé. Doncs mira, preparada per quan surti d'aquí d'anar a preparar la quarta pel·lícula dels Premis Lux, que aquesta setmana podem veure a la ciutat de Tarragona. Mira, doncs escolta, si et sembla, comencem parlant d'això, de les pel·lícules finalistes dels Premis Lux que es poden veure precisament a la ciutat de Tarragona. Era un tema secundari que m'havia guardat per avui, però ja que ho comentes, mira, anem per aquí. A veure, què és això dels Premis Lux, Marta, pels que baixin de la Figuera ara mateix? Doncs mira, el Premi del Públic Lux són uns premis instaurats pel Parlament Europeu que des de fa 3 o 4 anys han canviat de nom i porten aquest afegit de Premi del Públic. I és perquè el Parlament Europeu nomina a finals d'any 5 pel·lícules produïdes a Europa i fins ara, fins fa un parell o 3 anys, aquestes pel·lícules es votaven per part dels diputats i diputades del Parlament i s'escollia la guanyadora. En aquesta nova etapa es diu Premi del Públic perquè hi ha una part molt important de la votació que està en públic, en mans de tot el públic que les veu arreu d'Europa. Hi ha una pàgina web on podem anar-hi, luxaward.eu, i allí podem votar una de les 5 pel·lícules que, a més, en aquesta ocasió, doncs hem de dir que una de les nominades és Alcarràs, la pel·lícula que precisament tancarà el cicle demà divendres. De fet, s'ha pogut veure ja el dilluns, que era quan arrencava El Triángulo de la Tristeza, dimarts Close, ahir Burning Days, avui Wheel of the Wisp, i demà precisament doncs, una pel·lícula que estic convençudíssim que molts dels nostres oients hauran vist. Com han anat aquestes 3 sessions ja que s'han fet? Doncs la veritat és que estem molt, molt, molt contents de l'assistència de públic. El primer dia vam superar una miqueta l'aforament previst. Els altres 2 dies també ha estat gairebé plena la sala. Per tant, és el segon cop que fem aquest cicle. Sencer no l'havíem fet mai. El primer cop l'any passat va ser una mica fluix, però es va coincidir amb moltes activitats a la ciutat de Tarragona, amb la primera gran onada de calor que hi va haver i vam veure que ens havíem equivocat de dates. Ho hem avançat una mica enguany i sembla que les dates són molt millors pel públic i crec que podem dir que, si no passa res, doncs podrem pensar en tenir la tercera edició a Tarragona d'un cicle que, com a cicle, que sapiguem, a hores d'ara, només es podrà veure a Barcelona i a Tarragona. Els diferents centres Europe Direct d'Espanya han portat alguna o algunes pel·lícules en les seves diferents localitats, però ningú ha fet un cicle com nosaltres, és a dir, les 5 pel·lícules nominades. Ha estat un esforç molt important perquè intervenen drets de projecció, també els drets de les sales. Penseu que hi ha una de les pel·lícules, la que vam veure ahir, Burning Days, feia ni una setmana que estava estrenada. La pel·lícula d'avui encara no s'ha estrenat a l'estat espanyol. De fet, no s'ha estrenat, crec que, en cap sala d'Europa, per sala comercial, vull dir. Sí. Per tant, bé, això és una complicació, però que ho hem salvat gràcies a la col·laboració amb els serveis territorials de cultura, gràcies a la implicació, evidentment, del Parlament Europeu i de l'esforç de tots, doncs hem pogut tenir aquest cicle i esperem que el puguem tornar a tenir l'any vinent. I animar a tothom que vingui doncs també a votar. O qui no hagi vingut a veure el cicle també pot votar. Hi ha gent que coneix les pel·lícules. Jo, molt cinèfola, no ho soc, eh? Però ja em van dir, El Triángulo de la Tristeza ho petareu. I és veritat, va venir moltíssima gent. I això que és una pel·lícula que fins feia molts pocs dies havia estat en sales comercials. Però tot així, ja ho dic, va més que omplir la sala dels serveis territorials de cultura de la Generalitat. Per tant, molta gent potser les ha vist, no cal que hagi vingut al cicle i també pot fer la seva votació fins al dia 12 de juny. I el dia 14 de juny, en una sessió plenària del Parlament Europeu a Estrasburg, que es donarà a conèixer la pel·lícula guanyadora d'aquesta edició de 2023.
Fantàstic, ja ens ho recordaràs, eh? Sí, sí, esperem donar una bona notícia amb el Carràs, a veure. Per cert, no sé, quan es comptabilitzin tots aquests vots, no sé si sabrem per zones i, per exemple, què és el que haurà votat la gent de Tarragona, o no? Jo crec que això serà molt complicat, eh? Vull dir, potser sí que a nivell global ens ho donaran, però crec que no tan sectorialitzat. Seran la votació de tots els europeus i totes les europees. Marta, una iniciativa d'aquest tipus, què persegueix? Què hi ha al darrere? Aquí hi ha d'haver alguna explicació? Més enllà de fomentar la cultura cinematogràfica, què es busca amb un cicle de cinema? És a dir, per què trobem les oficines de Europe Direct que potencien, doncs, això, aquestes pel·lícules que no tenen, és a dir, no tenen per què haver passat encara per sales comercials? Doncs perquè la cultura també és un dels objectius importants d'Europa i la cultura ajuda a fer Europa, ajuda a que la gent se senti que forma part d'un projecte comú que és Europa. És un dels objectius no de les oficines Europe Direct, sinó de la pròpia Unió Europea i del Parlament Europeu. Apropar la cultura europea a tota la ciutadania i no només apropar-la, sinó també potenciar aquesta gran indústria europea del cinema que tenim, que no està tan lluny, potser, de la indústria nord-americana. De fet, us parlo una mica de memòria, perquè ja he dit que el cinema no és el meu fort, però El Triángulo de la Tristeza i Barney i Close, que va ser la segona pel·lícula, han estat nominades als Oscars. Són pel·lícules que han estat nominades als Oscars no per ser pel·lícules estrangeres en llengua estrangera, sinó que estaven enregistrades en anglès. Per tant, han competit amb grans produccions de Hollywood. Crec que Europa se'n pot estar ben orgullosa del cinema que s'està fent aquí i, de fet, cinema que normalment es fa amb ajuts de fons europeus, com, per exemple, els fons Europa Creativa. Pel·lícules que no fa falta dir, es projecten en versió original. Tenen lloc a les instal·lacions dels serveis territorials del Departament de Cultura de la Generalitat, al carrer Major número 14 de la ciutat de Tarragona. Entrada lliure, és a dir, l'únic que ens estigui escoltant ara i digui mira, avui a les 7 de la tarda, quan acabin el carrer Major, me'n vaig a gaudir de la projecció que ens proposa el cicle. És tan fàcil com això? Sí, tan fàcil. Nosaltres sempre fem entrada lliure. Les nostres activitats sempre són gratuïtes, siguin activitats com aquesta o siguin les activitats que portem a les escoles. Ens havíem plantejat allò de reservar espai de la cita prèvia, que es va fer molt habitual en època Covid, però al final hem decidit que no, perquè doncs es podia haver quedat gent a fora, a vegades et surt un impediment o te n'oblides, poden passar mil coses i la millor que ens s'havien reservat podria haver estat ocupat per una altra persona. Per tant, doncs obrim portes un quart d'hora, 20 minuts abans de la projecció de la pel·lícula i fins que s'esgoti l'aforament de la sala, que és de 80 persones. Dit això, va, quan passa un minutet del punt d'un quart de sis de la tarda, per tant, si fa no fa a mitja secció, canviem radicalment de qüestió i anem per quelcom que precisament s'ha presentat avui aquest matí. Parlem de camins d'FP en el marc de l'any europeu de les capacitats, Marta. Doncs sí, Camins d'FFP és una fira de la formació professional. Arribem a la seva quarta edició, el segon cop que es fa a la ciutat de Tarragona. Podríem dir que és una fira del camp de Tarragona. Tindrà lloc els dies 26 i 27 d'abril al Palau Firal de Congressos i en aquesta fira es farà un mostrari d'aquella oferta formativa de més de 30 centres de formació professional de les comarques tarragonines i també d'empreses que estan col·laborant amb allò que coneixem com FP Dual. Nosaltres hi vam participar ja a la primera edició d'aquesta fira, quan es va celebrar a la ciutat de Tarragona, i estàvem molt interessats en poder-hi participar un altre cop en aquesta edició de 2023, perquè enguany és l'any europeu de les competències, a l'European Year of Skills, que és una paraula que ha costat moltíssim de traduir al català,
perquè hi havia qui ho volia traduir com a competències, els altres com a capacitats. Capacitats et sonava molt, molt lleig i al final s'ha quedat... Ah, jo he dit capacitats, no, ara? Sí, és que la veritat és que fins i tot en algun lloc ho he vist com a habilitats, perquè és la traducció literal potser de skills. El nom oficial a la Unió Europea en català és, igual que en castellà, és de les competències. Doncs bé, estàvem molt interessats perquè precisament un dels objectius de l'any europeu de les competències és donar importància, fer evident la necessitat de fomentar cada cop més els estudis professionals, el que aquí a nosaltres anomenem FP, els cicles formatius de grau mig i de grau superior. Jo sempre ho dic, a la Unió Europea els estudis superiors són els formats per als estudis universitaris i els estudis de cicle de grau superior, cicle de formació de grau superior. Cosa que a vegades aquí ens n'oblidem. Sembla com si allò que nosaltres anomenàvem la FP, la formació professional, sí, tingui com a menys valor. Doncs a nivell de tota Europa tenen la mateixa qualificació de cicle superior que la universitat. I crec que això és molt important d'anar-ho repetint. I això ens passa aquí a nosaltres o realment passa arreu d'Europa? Això de la formació professional, de menys tenir-la? Jo crec que l'estat espanyol és un dels llocs on està pitjor. La formació professional en aquest sentit està menys valorada. Sí, sí. Quan nosaltres ens trobem amb altres... Per què creus que passa? És perquè sembla que ara tothom hagi d'anar a la universitat i, per tant, sempre, doncs això, destaquem les titulacions universitàries i al final no es valora. És que no sé quina explicació hi hauria. Bé, jo crec que això ara precisament està canviant, però sí que quan jo estudiava, doncs els que valien cap a la universitat i els que eren tontos o pobres anaven a la FP. Per tant, té unes connotacions molt, molt negatives que jo crec que, per sort, des de fa ja molts anys no és així. De fet, les places de formació professional s'acaben. Enguany s'ha adelantat la matrícula, la Generalitat ha adelantat la matrícula per tal de donar l'oportunitat a més gent a poder-s'hi apuntar. Però sí que socialment té com unes connotacions negatives que sempre que vaig jo als instituts... intento combatre-ho. Sempre recordo, a tota Europa els cicles formatius de grau superior és ensenyaments superiors, igual que la universitat. I si, per exemple, parlem de beques Erasmus, la veritat és que jo trobo que són més avantatjoses les beques que hi ha per a formació professional que no pas cap a la universitat. Tenen, a nivell econòmic, són molt millors. Déu-n'hi-do, què et diuen quan visites a un institut i intentes trencar aquesta llança en favor de la FP? No, clar, ells ja estan d'acord. Encara hi ha canalla, eh? Els més jovenets, potser, que sí que em miren com volguen dir, això, estudis superiors, va, igual que la universitat, vols dir? Però jo crec que, per sort, això ha canviat. El que no ha canviat és en el global de la societat. Quan surts al carrer i en parles amb persones, els pares encara els sents parlar quan tenen canalla petita de que treballen per poder pagar els estudis de la universitat dels seus fills o quan siguin grans els seus fills i vagin a la universitat. I jo sempre penso, bueno, a la universitat o amb un cicle de formació professional. Vull dir, per què hem d'anar tots a la universitat? Jo he anat a fer activitats, jo faig moltes activitats en instituts de formació professional i em trobo gent amb titulacions universitàries que acaben fent després una titulació de formació professional perquè té molt més recorregut professional que no pas els estudis que havien realitzat. Alguns d'ells forçats una mica per la inèrcia de la pròpia família o de la tradició familiar de que havien de fer uns estudis, però realment veuen que allò potser no és o el que té més sortida o el que el satisfà més i després se'n van ja força grans a fer altres estudis. Déu-n'hi-do, hem de canviar moltes coses. En tot cas, va, tornem a l'any europeu de les competències. Jo avui aquest migdia m'estava documentant, llegia una mica, d'això en va parlar Ursula von der Leyen en el discurs de la Unió. El seu dia doncs, ja ho vam comentar. En tot cas, persegueix jo darrere tot plegat ja quatre objectius. Sí, promoure la inversió en formació i en millores de les competències perquè no només els joves puguin accedir
a nous llocs de treball, sinó que les persones que ja estan treballant, que això també és molt important recalcar-ho, puguin mantenir el seu lloc de treball o millorar-lo. De fet, hi ha molts programes adreçats a persones que estan treballant ja. Després, garantir que les competències responguin a les necessitats dels ocupants actualment. No fa massa dies, i crec que ho havia comentat jo aquí al programa de Carrer Major, que sortia una notícia a TV3 explicant que hi ha empreses que estan fent la seva pròpia formació, per exemple, per instal·ladors de plaques solars, perquè en fan falta. Sí, sí, sí. Per tant, el que hem de fer potser és començar a pensar en noves professions que en aquests moments no tenim. Després, adequar les aspiracions i les competències de les persones a les oportunitats reals del mercat laboral i atraure persones de fora de la Unió Europea amb les competències necessàries, que la gent que ve a treballar de fora de la Unió Europea tingui les competències necessàries per a poder entrar en el mercat laboral. Insisteixo, no només és pels que comencen a estudiar o els estan estudiant, sinó que aquest any europeu i totes les mesures que s'aprovaran durant els propers mesos, que serà un any més llarg que el 2023, segurament durarà fins a la primavera vinent, doncs estaran pensades pels que estan estudiant, però també pels que estan treballant, sobretot aquelles edats amb aquelles professions que comencen a tenir problemes perquè han quedat com a fora del mercat laboral i, per tant, s'han de reciclar. Hi haurà ajudes a tot això? Sí. S'adoptaran, s'aniran aprovant programes d'ajuts, programes de requalificacions, de reconeixement de les qualificacions, programes de competències digitals. Per exemple, les competències digitals són molt importants i també les lingüístiques. Per tant, en aquests dos àmbits hi haurà moltes accions. I després, sobretot, estic segura que s'invertirà molt en formar persones per posar en pràctica això que es deia de les plaques solars o de les bombes de calor. De fet, des de la Unió Europea ja estan recomanant que la gent que s'hagi de canviar la calefacció a casa seva ja no pensi en una calefacció de gas natural, sinó que pensi en les bombes de calor i de fred, l'aire condicionat que hi ha en molts llocs, perquè està vist que serà el més sostenible i al final el més econòmic per les butxaques de tothom. Per tant, necessitarem persones que les arreglin, persones que les instal·lin, persones que les fabriquin. Vull dir que seran nous mercats laborals, que noves professions que s'hauran d'anar creant. I la Unió Europea, a través d'aquest any, el que farà és anar creant aquests ajuts o aquestes iniciatives per tirar tot això endavant. Ho anirem explicant a mesura que en coneguem detalls. Per cert, llegia que la festa de tot plegat es viurà en el marc del Dia d'Europa, que serà el 9 de maig. Sabem que amb activitats i propostes simultànies arreu del continent, sabrem què hi haurà? Bé, el 9 de maig sempre és quan és la gran festa europea a tot arreu i normalment els anys europeus sempre estan molt presents. Són infinites les activitats que es realitzen i que es programen arreu de la Unió Europea i no us ho podria dir. En el cas de Tarragona, per exemple, no serà així. O sigui, nosaltres, la primera activitat que hem fet dins de l'any europeu de les capacitats serà la participació en aquesta fira Camins d'FP. Però, en el nostre cas, les activitats relacionades amb el Dia d'Europa les encaminem bàsicament de cara als escolars. Farem una activitat a la plaça Corsini, ja la vam fer l'any passat i la tornem a repetir. Serà el dia 10 de maig, perquè el dia 9 tenim altres coses i, a més, hi ha el mercadet. I nosaltres ho volíem fer a la plaça Corsini perquè és un lloc molt segur per la canalla i on s'ho poden passar molt bé. I després també farem activitats relacionades amb temes mediambientals perquè ens importen molt. Participarà a la ciutat de Tarragona amb més de 800 persones a la campanya Let's Clean Up Europe i també a la campanya Un arbre per Europa. En tot cas, qui vulgui saber més entorn d'això, assenyalàvem ara aquest festival de l'any europeu de les competències el 9 de maig i d'Europa amb aquest
pont d'activitats relacionades amb les competències que es desenvolupin simultàniament a tota Europa, que faci petita cerca a través de la xarxa, que de ben segur que podrà ampliar moltes de les coses que ens acaba d'explicar la Marta. Sí, hi ha una pàgina web sempre amb tots els anys europeus on sorgeixen allí, la gent va penjant les diferents activitats que s'organitzen. El que passa és que aquests festivals, ara per ara, ens queden tots molt lluny, excepte l'any 2010, que va ser l'any de la col·laboració intergeneracional, que una de les inauguracions oficials importants que es va fer va ser a la ciutat de Tarragona. No sé si recordeu els tarragonins, una carpa en forma de circ que va estar instal·lada uns dies a la plaça Verdaguer. Però normalment totes aquestes celebracions així importants dels anys europeus doncs sempre ens queden una mica més lluny. Marta, no volem que marxis sense abans xerrar dos minuts de Sant Jordi, que és aquest diumenge mateix. Tot a punt per Sant Jordi o tot a punt per remenar llibres per la Rambla de Tarragona o què? I tant, i tant. I a més, us animo a entrar a les xarxes socials de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, que ells estan fent un concurs a través de les xarxes, Instagram, bàsicament, i també Twitter, on sortegen dos llibres, Calòpsia, que està més pensat per la canalla, s'explica a l'origen de la Unió Europea, i després un llibre on es parla del gran llegat gastronòmic de la Unió Europea. I és un petit joc, sorteig que es fa a través de les xarxes socials, una manera també de col·laborar. De fet, arreu d'Europa es van fent activitats i a les nostres xarxes socials en farem ressò perquè doncs, el dia de Sant Jordi és un dia important per nosaltres, però també molts europeus ho saben i a vegades ens envien fins i tot missatges allò felicitant-nos el dia i és molt bonic, és molt bonic, molt emotiu. Tu tens ja llibre escollit per Sant Jordi? Tu fas cara dels llibres no només per Sant Jordi, aquesta és una màxima que anem promulgant des de fa uns quants dies, però tens llibre allò de Sant Jordi que diguis aquest serà el del Sant Jordi del 23? No el tinc. I, a més, normal, ja fa anys que el dia de Sant Jordi no compro, el mateix dia de Sant Jordi, sinó que compro durant la setmana perquè a mi m'agrada anar a passejar per la Rambla. De fet, a vegades hem tingut fins i tot un estant i era una mica d'enrenou el poder anar comprant segons quines hores. Prefereixo passejar aquest dia. I sí que a mi m'agrada anar a remenar a les llibreries. Ja aprofitaré que a la ciutat de Tarragona hi ha llibreries noves aquest Sant Jordi perquè segur que aniré a veure-les i a comprar els llibres allí. Doncs que tinguis un molt bon Sant Jordi, Marta. Un Sant Jordi en diumenge, que hi ha gustos per tot, però no entrarem ara en aquest debat. Ens retrobem d'aquí a 15 dies i ens expliques a veure amb quina lectura t'has fet. Us ho explicaré i haurem de parlar del Dia d'Europa, perquè haurà passat, serà... Sí, sí. No res, haurà passat al cap de dos dies. El Dia d'Europa és dimarts. Sí, sí, és el dia 9 i nosaltres ens veurem el dia 11 a les portes de l'últim gran acte que hi haurà, tot i que després encara farem moltes activitats fins a mitjans de juny, però a les portes de l'últim gran acte que es farà el dia 12 de maig, just aquí al davant, molt apropet dels estudis de la ràdio. Fantàstic, Marta Domènech. Gràcies un dia més per compartir amb nosaltres aquesta estoneta. Un plaer, com sempre. Una abraçada. Gràcies i fins aquí 15 dies. Adéu, bona tarda. Fins aquí 15 dies.